Bé, molt bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per acompanyar-nos. El motiu de la sessió d'avui és poder comunicar i donar difusió de la 5a beca Fundació Institut Català del Suro a ECOR del màster en begudes fermentades de la Facultat d'Enologia de la Universitat Rovira i Virgili, que en aquesta ocasió s'ha entregat a l'alumne Anna Cubo. Ens hagués agradat, com cada any, poder fer presencialment, coincidint amb l'inici del curs acadèmic, però com en les anteriors edicions no serà possible degut a la pandèmia. En canvi, però, el que hem volgut fer és aquesta videoconferència per fer difusió de la beca i especialment de l'estudi que n'ha sorgit. Ho farem amb l'alumne becada, l'Anna Cubo, el director de la Fundació Institut Català del Suro, l'Albert Hereu, el president de la Fundació Institut Català del Suro i també de l'Associació d'Empresaris Surers de Catalunya, en Joan Puig, i amb el degà de la Facultat d'Enologia de la Universitat Rovira i Virgili, en Joan Miquel Canals. I, si us sembla bé, comencem amb l'Anna, la protagonista, l'alumna becada. L'Anna ha desenvolupat l'estudi de l'impacte sensorial dels volàtils del suro en cervesa. Anna, bon dia. Explica'ns quin era l'objecte d'aquest estudi i quines són les principals conclusions que n'has extret. Hola, bon dia a tothom. L'objectiu principal d'aquest estudi era trobar diferències entre una mateixa cervesa taponada amb suro i amb xapa i posicionada de forma horitzontal o vertical. L'objectiu aquest el vam aconseguir fent dos tipus d'anàlisi diferent. El primer consistia en una avaluació sensorial i el segon en una cromatografia de gasos que es va realitzar aquí a l'Institut Català del Suro. I, bé, les conclusions a les que hem arribat és que sí que existeixen diferències entre aquelles taponades amb suro i sense, i que el suro, curiosament, a nivell organolèptic, va resultar ser bastant més agradable, en molts casos, que no aquelles cerveses taponades amb xapa. I com t'ha ajudat aquesta beca ECOR i Fundació Institut Català del Suro a poder assolir o realitzar els teus objectius acadèmics? Sense aquesta beca no hagués pogut fer aquest estudi, principalment això. A nivell acadèmic he pogut aprendre sobre com funciona bé una cromatografia de gasos, perquè realment no n'havia utilitzat mai cap cromatògraf, i allà a l'Institut Català del Suro m'ho van explicar superbé i, per altra banda, he descobert un món que és el món del suro, que el tenia absolutament desconegut i ara veig que no només té aplicacions a nivell de vi, a nivell de material, etc., sinó que la seva relació amb la cervesa és molt interessant. I bé, donar les gràcies a l'Institut Català del Suro perquè, a part de a nivell acadèmic ajudar-me molt, em vaig sentir super ben acollida i ha estat una experiència molt positiva, la veritat. Doncs, Anna, moltíssimes gràcies. Ja que en parlàvem, ara xerrarem amb l'Albert Hereu, que és el director de la Fundació Institut Català del Suro. L'Anna ens ha explicat una mica l'objecte del seu estudi, però des de la Fundació com heu contribuït a poder realitzar aquest estudi? Doncs bé, en primer lloc, era una proposta d'estudi que creiem que ens fora molt interessant i obriria un camp a nivell d'un sector cerveser que té molt potencial. I després nosaltres simplement, de fet l'Anna ho ha fet tot, nosaltres simplement li hem pogut proporcionar aquest coneixement i aquestes instal·lacions en matèria de cromatografia i una miqueta el nostre bagatge en l'àmbit vitivinícola, la detecció d'aromes, etc. i evidentment aquest coneixement de suro. El treball de l'Anna conclou, i cito textualment, cal seguir fent investigació i recerca sobre un camp relativament poc estudiat com és el suro i la cervesa. Vosaltres, des de la Fundació, com valoreu la importància de la recerca? Bé, és essencial. De fet, per ser competitius en el mercat hem de ser diferents. Per ser diferents hem de poder fer coses diferents, hem de poder tenir un coneixement que ens diferenciï i a partir d'aquí poder proposar en el mercat, en aquests, ja sigui cellers, elaboradors de cervesa, aquesta informació que els permeti després poder comercialitzar les seves cerveses amb aquest tret característic o amb aquest tret diferencial. Per tant, al final és competitivitat i és efectivitat en el mercat. Per tant, jo crec que és sumament necessària la recerca.
Moltes gràcies. Joan Puig, president de l'Associació d'Empresaris Surers de Catalunya, més de l'Institut Català del Suro. Ja són 5 edicions d'aquesta beca. No sé quin balanç en feu des d'ICORC. Jo, si em permets, abans de fer aquesta valoració que em demanes, felicitar l'Anna per el treball fet i l'estudi fet i desitjar-li els millors èxits futurs, perquè estic convençut que amb gent jove amb ganes és com anirem tots plegats endavant, no? Dit això, des de la Fundació Institut Català del Suro i des de l'Associació d'Empresaris Surers, nosaltres sempre hem tingut molt d'interès en estar molt propers a tot el que són les facultats d'Enologia i en especial a Catalunya, a la Rovira i Virgili, a qui li hem d'agrair que sempre ens han escoltat quan hem fet propostes. I també, doncs, ara ja, com bé dius, és la 5a edició d'un màster en begudes fermentades que la primera vegada que ens ho va proposar en Joan Miquel Canals ens vam quedar una mica sorpresos perquè nosaltres mateixos ens posàvem límits a la nostra capacitat d'interaccionar amb begudes alcohòliques, en aquest cas fermentades, però tot i així jo crec que les 5 edicions han sigut un èxit de treballs i de coses posades a sobre de la taula, d'avenços i, com deia ara fa un moment el director de l'Institut Català del Suro, d'avenços on el suro acaba sent un producte enològic que el que fa és ajudar al sector vitivinícola a ser més competitiu. Per tant, és veritat que sempre pensem que nosaltres ens hem d'explicar molt més, però també és veritat que aquestes accions que estem duent a terme des de l'Institut i des de l'associació ajuden a visibilitzar que el suro, com un element natural, té una potència extraordinària a l'hora de diferenciar en el mercat diferents tipus de productes vitivinícoles. Exactament, perquè parlem de la importància de generar coneixement sobre el suro en diferents àmbits, no només en els més clàssics, diguem-ho així. Sí, perquè també fa temps ja, quan ens va marcar el nostre pla estratègic dintre del que era l'Institut Català del Suro, ens van proposar veure altres aplicatius del suro més enllà de l'enologia, però és que en el món de l'enologia creiem que hi ha moltíssimes coses a fer encara. I això, per exemple, això que ara estem tractant, aquest treball de l'Anna tan ben fet sobre el tema de la cervesa, doncs, fa pocs anys nosaltres només ens veiem associats al món del vi blanc, vi negre, del cava, del xampany, però en canvi, en el món de les cerveses hi ha molt per córrer, i és evident que el suro intrínsecament té tota una sèrie d'aportacions sensorials que pot arribar a fer a l'evolució de les begudes, i en aquest cas una cervesa tapada amb suro, com ja alguns països fa temps que estan fent, a Bèlgica o altres bandes, doncs aquí són coses que hem de potenciar, perquè al final la mare dels ous o l'origen de tot el que és el món del suro, com deia també l'Anna fa un moment, és un gran desconegut, el tenim aquí mateix i nosaltres hem de ser capaços de visualitzar totes aquestes aportacions en positiu que el suro pot fer. Moltíssimes gràcies, Joan Puig. Ens queda parlar amb en Joan Miquel Canals, el degà de la Facultat d'Enologia de la URB. Hem sentit l'experiència de l'Anna com a alumna becada, però per la facultat, què us aporta poder comptar amb el recolzament d'entitats com la Fundació Institut Català del Suro o l'Associació d'Empresaris Surers de Catalunya? Hola, bon dia. Una mica com comentava, nosaltres fa molt de temps que pensem que realment el suro forma part del món del vi com a sistema de tancament i per tant, per mi és un esglaó més, aquesta beca és un esglaó més i diguéssim que al final nosaltres som una carrera molt aplicada i el que ens interessa és que els nostres estudiants coneguin el sector. I per mi aquest feedback sempre positiu que tens quan parles amb la gent de l'Institut Català del Suro forma part una mica d'això. Per nosaltres és un plaer, lògicament, i esperem que aquesta beca, igual com altres beques que tenim, la puguem donar durant molts anys. Bàsicament no per nosaltres, perquè finalment això és una cosa que nosaltres no el veiem directament, però sempre indirectament pels nostres estudiants. Això és una cosa que apreciem molt. I aprofito per agrair-los aquí ara online, també. Ja saben que quan els vegi en directe també espero poder-los estrenyar la mà, però moltes gràcies. Avui som aquí per parlar del treball o de l'experiència de l'Anna Bas aquesta beca, però al llarg de la conversa hem anat parlant d'aquest màster en begudes fermentades per qui li pugui interessar i ens estigui escoltant. En què consisteix exactament aquesta formació? Quin és el seu objectiu? Bé, aquest màster és un màster que, més enllà del vi,
tenim un interès en tot el que és la part de la fermentació. I el que vam pensar quan vam dissenyar aquest màster és en donar-li també una segona dimensió, no solament amb el vi, sinó amb la cervesa. I per què? Perquè la cervesa avui en dia és un boom i, a més, parlant amb el sector, no hi havia cap centre que fes un màster oficial amb elaboració de cervesa. O sigui, en aquest aspecte, si en l'aspecte d'enologia som únics a Catalunya, doncs en l'aspecte de cervesa pràcticament som únics a Espanya. Hi ha un altre màster, però no és oficial. O sigui, a nivell, si vols després fer un doctorat, has de venir aquí a fer aquest màster. I a més, també afegir que l'edició de l'any anterior va ser l'última que va ser completament presencial. Enguany el que hem fet és fer-la una part virtual d'aquest màster. O sigui que, d'alguna manera, també ens posem les piles en aquest sentit de donar el màxim d'oportunitats als nostres estudiants. Doncs moltes gràcies a tots i totes per acompanyar-nos i per la vostra aposta per l'educació i la predilecció pel suro. Esperem retrobar-nos ben aviat i que aquesta vegada sigui presencial. Moltíssimes gràcies.